La iniciativa Ticket Plus consisteix que des de la POC, Comissió d'Atenció Primària Orientada a la Comunitat, ens plantegem una nova eina de prescripció social en format de tíquets, que es reparteixen a les consultes dels professionals sanitaris i a la GIS. L'objectiu és millorar la salut biopsicosocial i prevenir l'aïllament. Aquest projecte ha afavorit la derivació dels pacients a les activitats grupals i comunitàries per part dels professionals sanitaris, ja que des del 2015 de 114 s'ha passat al 2016 a 239 tíquets entregats. En aquest moment, dins del projecte Com Salut, del que formem part, s'està treballant per fer la prescripció social dintre de l'ECAP, dins de la història clínica, amb un enllaç a la web d'Actius i Salut, aquí sí, de l'Agència de Salut Pública. En breu es farà realitat.